dia. Doncs començarem avui l'acte que tenim sobre innovació, sobre la caravana d'innovació, i abans de començar doncs, hi haurà la intervenció del diputat Antoni Vélez, el diputat d'Innovació de la Diputació de Barcelona. Com vulguis, endavant. Gràcies. Bon dia a tots i totes. La meva intenció una mica és fer-vos una petita radiografia molt ràpida i molt sintètica del concepte general de la caravana i després ja tindrem oportunitat una mica d'entrar més a fons en ella. El primer a destacar, els tres conceptes bàsics de la caravana de la innovació digital. És un projecte, com no pot ser d'una altra manera, de la Diputació de Barcelona i el que busca és traspassar la innovació digital als municipis. És apropar aquesta tecnologia, la tecnologia en general i la innovació digital a tots els municipis. Dona igual la grandària que tinguin. Per tant, aquí hi ha un primer concepte que és la cohesió territorial. És tota la demarcació, siguis un municipi gran o petit, que pugui arribar-te, que puguis aprofitar-te per ser més eficients l'Ajuntament a aquesta innovació digital. Per què la caravana de la innovació digital? Tres conceptes molt ràpids, que és resposta, el primer de tot és la resposta als reptes digitals. Hi ha una sèrie de reptes digitals, alguns que te reclama la ciutadania, alguns que simplement són per la pròpia evolució, de l'evolució digital, de la tecnologia, i aquests reptes tots els ajuntaments, siguin petits o grans, les tenen. Per tant, cal donar una resposta a aquests reptes digitals. La segona és la capacitació i el suport als equips municipals. Moltes vegades els propis tècnics es troben que no tenen eines per poder afrontar molts reptes que els agradaria afrontar. Per tant, el perquè de la caravana és també intentar capacitar, empoderar, donar eines, suport als treballadors públics dels municipis. El 3, buscar l'impacte a la ciutadania. Com podem fer que l'administració pública més propera, que són els ajuntaments, sigui més eficient, funcioni millor, sigui més propera. Un concepte transversal, que és la promoció, promoure la transformació digital. Aquí veieu una foto de la caravana. Per mi és de les més entranyables que té la pròpia caravana, perquè físicament és quelcom que es pot tocar, i aquí veiem com els tècnics poden utilitzar o tenen aquesta parada de la innovació. Què es busca amb això? Es busca, primer, ajudar perquè els ajuntaments tinguin aquesta capacitat d'integrar serveis, diferents serveis que moltes vegades poden estar separats, atomitzats, que tinguin una coherència, un sentit comú, i la tecnologia i la innovació poden ajudar a que funcionin millor i de forma més coherent. Després, és una cosa molt simple, però a la vegada molt poderosa, que és l'ús de moltes eines de nova tecnologia que moltes vegades costa que puguin penetrar al món de l'administració pública. L'empresa privada és relativament fàcil i, en canvi, a l'administració pública costa molt més. Innovació per a tothom. El concepte de la cohesió territorial, de treballar tota la demarcació de Barcelona. Dona igual si el teu ajuntament és petit, és gran. Hi ha bones experiències als ajuntaments més petits de la demarcació, hi ha bones experiències als més grans. Ha de ser un element transformador de tot el territori. No per ser petit t'has de quedar més allunyat de la innovació digital o no pots experimentar, no pots tenir bones experiències. L'eina de la caravana són les parades de la caravana. És un concepte, a mi personalment m'encanta, és del més cridaner, que són aquestes parades que van fent als propis ajuntaments, in situ. No és un servei que està a la pròpia Diputació, sinó que és la Diputació que va al propi territori. Per tant, és tangible pels treballadors, per la ciutadania. Aquí tenim un petit exemple, que és potser més llaminer, aquesta imatge, però què es busca amb aquestes parades? Doncs que primer, que els municipis comparteixin, expliquin, detallin les seves idees i bones pràctiques, que siguin també un pol d'atracció, que es creï una petita xarxa de suport entre els diferents ajuntaments que han tingut aquesta parada de la innovació al seu territori. Cada parada, en el fons, és una oportunitat per poder compartir però també aprendre, perquè moltes vegades es poden aprendre de problemàtiques que tingui l'Ajuntament, no del costat, però sí de més enllà, i que es puguin ser aplicables al teu propi municipi.
i sobretot, i un concepte que crec que és molt important perquè moltes vegades s'oblida, que és el de donar valor als propis treballadors i a les seves idees. Tenim molta capacitat, molta qualitat a les plantilles de funcionaris públics al món municipal i moltes vegades no ho explotem. Les caravanes i les parades també busquen això, donar valor a aquella feina disseminada que s'ha fet per tot el territori. Per acabar, molt ràpid, un futur digital compartit. És un concepte més ampli, però penso que és rellevant. Què és? La caravana en si, com a eina, el que ens ajuda és a cohesionar aquest territori global i a donar un suport també als propis treballadors públics. Inspirant, connectant, donant suport és com es crea una petita xarxa de futur de la innovació i que aquest futur de la innovació, aquesta innovació sigui permeable, que baixi dels conceptes més grans i baixi a poc fins a l'últim reducte de l'administració pública, que és fins a l'Ajuntament més petit de tota la demarcació. Es tracta, doncs, d'una eina per què? Doncs per construir conjuntament un futur digital que sigui més pròxim a la ciutadania i a les pròpies administracions, més inclusiu i, sobretot, més eficient perquè la ciutadania vegi aquest retorn necessari. Gràcies. Bé, doncs moltes gràcies, diputat. Doncs jo crec que ha quedat molt clar quina és la intenció de la caravana de la innovació, una mica què és el que pretén la Diputació de Barcelona, sobretot estar al costat dels ajuntaments, al costat de tota aquella administració més petita, amb menys recursos potser, però que tenen moltes ganes també d'innovar i de sumar-se al tren de la innovació i en aquest cas avui tenim a l'Ajuntament de Viladecans. Ens acompanya també la Isabel Borràs, que és la directora de Comunicació i Innovació Interna de l'Ajuntament de Viladecans. Sí, ho he dit bé? Doncs ens acompanya la Isabel i avui ens explicarà un projecte que té per nom MIA, un projecte d'innovació i, en fi, com estàs, Isabel? Molt bé, gràcies, David. Gràcies, Antoni. Bon dia a tothom. Doncs sí, nosaltres vam desenvolupar el MIA, que és el nostre model d'innovació de l'Ajuntament. És l'acrònim que, com veieu, també vam fer un disseny verbal i gràfic del model d'innovació perquè la gent de la casa se'l fes seu. El MIA va néixer una mica seguint la filosofia que deies tu. O sigui, la nostra administració pública, m'imagino que com moltes, que ja coneixereu la situació, treballem normalment amb departaments molt estancos, que a vegades costa conèixer-nos uns als altres. Els projectes es treballen moltes vegades de manera aïllada i això fa que d'alguna manera la col·lectivitat no es generi entre nosaltres. El MIA va tenir un punt d'inflexió en aquest sentit. Va configurar un ecosistema de gent que estava abocada i estava treballant conjuntament per impulsar una sèrie de projectes amb un alt component innovador, que no només tecnològic. Això és important perquè el que vam fer nosaltres va ser, primer, definir quin era el nostre repte. Evidentment, el nostre repte tenia a veure amb aquest aïllament departamental, aquests equips estancos, d'una banda, i de l'altra, com impulsar uns projectes que responien als reptes de les ciutats, que cada vegada són més grans, que necessitàvem ser àgils, moderns, efectius, eficaços, i vam dir, anem a desenvolupar un sistema de governança d'una banda amb uns principis i amb uns vectors que es vam definir, identificar i construir sota un model, el nostre model MIA. Com diem moltes vegades, el model té un full de ruta, però a més és una filosofia que hem creat entre nosaltres. Doncs has parlat de persones, que això mateix. No és un tema només tecnològic, que sobretot és un tema de persones, que això és molt important perquè moltes vegades ens centrem en la tecnologia i deixem de banda el canvi cultural, les persones, l'adaptació, i això és molt important. Jo m'he anat informat una mica del projecte i parlàveu que hi ha unes 150 persones involucrades en el projecte MIA. Quina ha estat la clau per
coordinar totes aquestes 150 persones, que no són poques, i una mica quin ha estat el rol de cadascuna d'elles a l'hora d'assolir els objectius que teníeu com a projecte MIA. Molt bé. Una mica la inspiració va ser la típica, el que anomenem la teoria dels cercles de la innovació en petits grups. A partir d'aquí es va generar, això estem parlant del 2019, es van configurar uns grups d'innovació intern, uns cercles d'innovació, tenint en compte les prioritats del municipi, les prioritats que volíem treballar des de l'Ajuntament, i es van configurar 4 comitès de direcció, responent a aquestes prioritats. Per exemple, la innovació educativa, la transformació digital, l'espai públic, que també era una de les necessitats que teníem per abordar, i per últim, la transició ecològica i econòmica urbana. A partir d'aquí, aquestes són les temàtiques, van ser els eixos estratègics, es van configurar aquests cercles de la innovació amb persones, i això és una de les coses que van ser més interessants i que van començar a canviar i a transformar l'organització, amb persones no necessàriament directives ni comandaments intermitjos. També estem parlant de persones tècniques que tenien en el seu dia a dia unes responsabilitats associades a aquestes prioritats i les vam unir amb aquests comitès de direcció per treballar conjuntament. Aquesta governança que parlava abans es va definir molt clarament també, es van definir les regles del joc, no? Ens reunirem per a aquests objectius, per abordar aquests projectes, i el que vam fer és definir quins projectes anirien en cada un dels 4 comitès i quins projectes es treballarien de manera individual en aquests comitès, però també de manera transversal a l'organització. I per què 150 persones? Perquè, clar, els 4 comitès de direcció no estàvem les 150 persones, potser érem 50. Però aquestes persones, amb uns líders de projecte que tenien la responsabilitat d'impulsar un projecte, no treballava sola, tenia el seu equip de treball, que va configurar en base a les necessitats que aquestes persones van identificar. I aquesta també va ser una de les bonances d'aquest model. O sigui, li vam donar l'autoritat a una persona, independentment del seu càrrec i la seva posició en l'organització, per definir el seu grup de treball. Òbviament, l'encaix després amb les direccions perquè fossin conscients que part del seu equip formava part, a més, d'un altre ecosistema, del MIA. Hem parlat de 150 persones involucrades, de 4 comitès de direcció. Cada comitè de direcció tenia un objectiu dintre de... Una missió, sí. Llavors, d'aquests 4 comitès de direcció, hi havia algun que sí que es dediqués més a la transformació digital o amb la tecnologia? Sí, com us he dit, un dels eixos vertebrals del MIA, de tota l'organització, va ser el comitè de transformació digital quan vam començar. Ara ja és d'innovació digital, ja hem assolit aquesta fase de transformació, per dir-ho d'alguna manera. Disculpeu. Doncs aquest comitè, en el seu comitè, hi havia una vora de 10 projectes que tenien a veure amb coses internes de l'organització, des de processos de transformació intern, el govern de la dada. O sigui, tot eren projectes, la millora dels serveis interns de cara a la ciutadania. Tots els projectes d'aquest comitè de direcció, des del 2019, pensem en mandats, que ja ho sabem, des del 2019-2023, van estar intrínsecament relacionats amb l'eix vertebral de l'organització. Això va permetre, això més la interessant injecció de les fons Next Generation, òbviament, doncs un impuls al desenvolupament d'aquests projectes i la transformació digital de l'organització. Com dèiem, en part de l'equip, d'aquest comitè, el que vam aconseguir, gràcies a tenir aquest ecosistema MIA de treball transversal
que no pensaves només amb el teu equip de departament, sinó que obries, o sigui, aixecaves la mirada a tot l'Ajuntament. De cop i volta tots els departaments podien treballar per un mateix projecte. Doncs això, més els recursos econòmics, òbviament, van impulsar molts dels projectes que avui en dia han estat fins i tot reconeguts i que han aportat més valor a la ciutadania. Veu ser, crec recordar, premiats amb el CENIS 2021. Has dit una paraula molt clau, que és projectes. És a dir, de tota la filosofia, de tot el pensament, de les idees, després es va concretant amb coses més concretes, més d'impacte, i finalment el projecte. Llavors, segons la vostra pàgina web, teniu uns 25 projectes en marxa, suposo que de diferents tipologies, més centrat a les persones, més centrats en tecnologia. Ens podries destacar de tots aquests 25 algun que diguis, mira, doncs aquí, això és un bon exemple de tota la feina que estem fent i de tota la gent que hi ha darrere, doncs aquests són els que tenen un major impacte, potser. Tots. No, ja. Jo tinc molts favorits, però que estem aquí en el Smart City Congress, clar, haurem de parlar d'alguna cosa de tecnologia. Una de les coses que més impacte està generant a l'organització i també a la ciutadania és el projecte Viladecans i tu, que és la nostra app, una aplicació de ciutat, que, mica en mica, conforme es va desenvolupant, va incorporant noves capes d'utilitats i de serveis. Un d'ells era Viladecans i tu, tenia una vertical que tenia a veure amb la identificació dels desperfectes a l'espai públic per part de la ciutadania. I oferíem la possibilitat que la gent fes una fotografia d'aquell desperfecto, l'enviés a través de l'aplicació, arribava a l'Ajuntament i la persona tècnica de l'Ajuntament ja activava la maquinària per resoldre aquella incidència. Això inicialment tenia molt sentit i vam treballar per impulsar aquest projecte també, evidentment, amb sistemes, també amb espai públic, també amb comunicació. Vam fer aquest equip transversal. Què ens va passar? Ens va passar que quan ens arribaven aquestes fotografies, clar, l'aplicació no era capaç d'identificar ben bé de què estàvem parlant, perquè al ciutadà no li expliquis, digueu d'aquesta manera. Jo veo uns escosells i jo, què és escosells? No sé el que és, però aquí hi ha unes hierbas por aquí. Aleshores no érem capaços, un cop arribava a l'aplicació, d'identificar a quin departament havia d'anar. Gràcies a la intel·ligència artificial de reconeixement d'imatges, hem incorporat aquesta capa i és a partir d'ara, en comptes que aquesta fotografia arribi al mateix repositori, amb la qual no guanyàvem en eficiència, el que fem ara és segmentar i li arriba directament a la persona tècnica que és responsable d'aquella incidència. Això ha estat una millora tecnològica d'aquest projecte. I amb impacte intern, perquè evidentment és més eficient. No estem 3 anys identificant qui lleva esto. No, cada tècnic ho rep i el ciutadà ho veu arreglat més ràpid i més àgilment. I una cosa, hem vist la part positiva, la part més xula, guai i amb més impacte, però tothom sabem que quan liderem un projecte, quan tirem endavant un projecte, sempre hi ha coses que se'ns escapen de les mans, que quan estem reunits a la taula, imaginant com seria aquell projecte, quin impacte voldríem trobar, sempre hi ha coses que se'ns escapen. Ara que ningú ens escolta... Ens escolta, no ha sortit d'aquí. No ha sortit d'aquí, no ha sortit d'aquí. Qui ens pot explicar d'aquelles coses d'allò que no va funcionar del tot i sobretot, quines aprenentatges veu adquirir d'aquell projecte o d'aquella errada? Una de les coses que jo almenys sempre ho explico amb sinceritat. Nosaltres vam configurar els comitès de direcció. Per molta gent de l'organització que no formava part del MIA, en el moment inicial, 2019, es va percebre, algunes persones van percebre que allò era una mica elitista. Què vol dir això dels comitès de direcció? Perquè no en formo part jo. Això
ens va fer reflexionar, evidentment. Era un risc que no havíem tingut en compte. Nosaltres ho vam fer amb la il·lusió de dir, pues mira, formes part de... Però és cert que no tothom va formar part al principi, perquè ja sabem que no tothom abraça les novetats, les innovacions o les noves formes ràpid i amb il·lusió. Per això vam comptar amb un grup de persones que tenien aquests skills, aquestes característiques, habilitats, per formar-ne part. Per tant, per evitar aquell allunyament del MIA respecte a l'organització, ràpidament vam identificar-ho i vam dir, farem diverses coses. En primer lloc, vam obrir per primera vegada uns premis MIA a tota l'organització. Vam dir, escolta, l'esperit MIA és fer les coses diferents, és pensar en una nova capa o 3 noves capes al teu projecte, és pensar en els equips transversals de l'organització. Tothom tu deies abans, de descobrir aquests talents de l'organització. Hi ha molta gent que té molt talent a l'organització. Jo a vegades dic que això és com la cantera del Barça, perquè de cop i volta han aflorat gent amb unes habilitats i amb unes capacitats molt interessants. Doncs amb els Premis MIA, que ja celebrem aquest any la 3a edició, doncs vam obrir a tota l'organització. I la veritat és que això va començar a trencar aquests esquemes més de que això és per tothom. Això va ser una. I l'altra és, en aquest mandat, tenim el pla de treball ja és obrir el MIA a tota l'organització. És a dir, si tu vols participar-ne, tens interès, vine cap aquí, que t'acollim i treballem tots en equip, a més dels premis, etc. I anem a capacitar tota l'organització, anem a donar eines perquè la gent la que tingui ganes, millori i sàpiga què és això de la innovació, tot el palabro aquest, esto de què va, doncs al final és aportem valor, aportem creativitat, solucions diferencials, impacte. Doncs això, qui vulgui, també pot formar-ne part. I la ciutadania, que també al final és per qui treballem i el nostre primer objectiu és millorar la seva qualitat de vida, quina creus que és la valoració que fan ells o com han percebut ells el posar en marxa una metodologia o un model d'innovació com és el MIA? Com creus tu quina és la seva percepció? Mira, la ciutadania no sé si coneix el MIA, però és que ens és igual. El que sí que ens agrada pensar i rebre és que la ciutadania, de cop i volta, un servei valori que és més eficient que fa potser 3 anys. Potser és un servei o 2 o 3 o 5 els que treballem, no? No és només amb el MIA, òbviament. El MIA ha estat l'espurna d'una manera de treballar de l'organització, que ha impregnat altres projectes també. Però el benefici principal és aquest, que coneix, que jo li explico perquè ho expliquem, perquè ens fa sentir orgullosos que el MIA ha estat reconegut en un congrés nacional d'administració pública i algú de Viladecans diu, ai, mira, el meu ajuntament, mira que bé. Perfecte. Però la veritat és que no és l'objectiu que la ciutadania conegui el MIA. L'objectiu és que la ciutadania rebi que gràcies al MIA aquesta administració ha canviat una mica. No només amb el MIA, òbviament, però certament va començar a transformar l'organització i a inspirar i a treballar diferent. I, bueno, amb això jo estic contenta, saps què et vull dir? No, això és molt, que la gent percebi que hi ha coses que s'estan movent, coses que s'estan fent diferent i que els facilita la vida. Si em permets, David, perdona que et talli, un dels projectes d'aquest mandat, per exemple, és el model de transformació ciutadana. El nou model de transformació ciutadana és un eix estratègic, evidentment, de mandat, que està incorporat en el Comitè d'Innovació Digital, social i organitzativa. Ara l'hem posat més cognoms, no? Doncs ja és una manera de transmetre que quan estem de manera troncal treballant amb això revertirà a la ciutadania, perquè li estem parlant, estem treballant en millorar molta part tecnològica del servei d'atenció, però a més l'estem acompanyant aquest projecte amb tota l'organització. Per tant,
Les de comunicació estem allà, no? Pensant com comunicar tots els avantatges que estem aportant en aquest model. Els d'espai públic també reben una millora amb això. És a dir, m'explico? El tipus de projectes que hi ha en els comitès de direcció en el MIA aquest any, aquest mandat, tenen a veure amb coses que directament la ciutadania percebrà, percep. I posant la mirada cap al futur, en els propers anys, com creus o quina idea teniu vosaltres de com s'ha de desenvolupar aquest projecte i quines noves fites podríeu tenir o teniu pensats en poder desenvolupar? El nostre pla de treball del 2027, la veritat és que és bastant ambiciós, però a nosaltres ens agradaria arribar a principis del 2027, havent aconseguit un repte que per mi és el més gran, no? I és que alguna persona de l'organització, sigui qui sigui, de la posició que sigui, tingui una idea, parli amb 2 o 3 persones de l'equip de l'Ajuntament, independentment de si és del seu departament o no, escriguin un projecte amb recursos personals, idealment recursos econòmics, i si no, és igual, i la presentin en l'ecosistema MIA. Per mi aquest, o per nosaltres aquest, seria el repte. És igual si ets del MIA o no, el que importa és que el MIA t'escolta aquesta nova idea, aquesta nova iniciativa. De fet, amb els Premis MIA, l'any passat, a la segona edició, es van presentar 44 iniciatives, que no es val a dir, el primer any 18. I és veritat que us haig de reconèixer que el primer any molta part de la direcció estava trucant als equips. Presenteu, presenteu. A la segona edició no va caler tanta insistència. Ja veurem aquesta tercera edició, que finalitzem en breu el període d'inscripció. Però el que et vull dir és que es van presentar iniciatives molt xules i no s'han portat a terme. Jo tinc aquesta espinita, saps? Dic, perquè era una bona idea i va guanyar, però no s'ha de quedar només en guanyar. Hem d'acompanyar aquesta idea i aquesta persona, aquest mini-equip que ha tingut aquesta idea. I això és el que treballarem a partir del 2025, 26 i 27. És un repte molt interessant. Avui estem aquí a l'estand de la Diputació de Barcelona. Tenim molta gent de públic, molta gent que també ens segueix en directe pel nostre canal de YouTube. I crec que és un bon moment perquè un ajuntament com Viladecans pugui donar tres tips, 3 recomanacions, 3 consells de la vostra pròpia experiència a compartir, no? És a dir, si algun altre volgués també fer una cosa similar al vostre projecte, què li recomanaries? Doncs, primer, recolzament polític i directiu. Això és bàsic. És veritat que cada comitè de direcció tenia un referent polític i d'alguna manera, clar, això fa que l'organització ja estigui impregnada d'això. Després, les persones. Pensem que és la clau. O sigui, aquí s'ha de sumar a gent que tingui ganes i que tingui empenta i que tingui generositat, perquè evidentment has de treure del teu dia a dia molta part del temps, som conscients, però si estàs motivada, ho fas. Òbviament, també no és menys important el model, el com faràs tot això. Nosaltres, amb el MIA, vam escriure uns principis, perquè és, i tot això com es fa? Doncs mira, tenim una guia, vosaltres que també feu aquestes guies tan interessants. Aquesta és la nostra fulla de ruta per innovar en els projectes. Enfoca't amb aquests 3 principis i després treballa amb aquests vectors. Nosaltres vam definir 7 vectors, haguéssim pogut ser 5, ens vam inspirar en altres models d'innovació i amb altres teories del cercle de la innovació, de la divulgació de les innovacions, i vam configurar el nostre. Allò va servir per, mira, doncs ara jo tinc un full de ruta en els meus projectes, la ruta de la innovació, de fet, i és la qual fem servir per monitorar la innovació dels projectes. Doncs també, saps? Escriure. I la governança. Molt bé, com ens organitzarem amb tot això? Què farem? Reunions mensuals, setmanals? Què fem? Grups de treball? De quantes persones? De quins perfils? Ajudem i acompanyem amb un sistema de governança. D'aquí dependrem com reportarem
perquè també va de reportar, perquè d'alguna manera també poses en valor el que s'ha aconseguit. Sí, no, jo tinc ganes de reportar el que he aconseguit. Bueno, doncs això, o sigui, persones, recolzament polític i directiu, persones, governança i model. Model, sigui el que sigui, la guia que et farà, són les eines per avançar, penso. Bueno, doncs moltes gràcies. No sé si vols afegir alguna cosa més, alguna cosa que ens hem deixat en el tinter. No, bueno, que obertes i a qualsevol persona que tingui més ganes de conèixer el MIA, perquè nosaltres som abanderados i ambaixadores. Mira, parlant d'ambaixadores, una de les coses que no he comentat, vam crear de manera voluntària un grup d'ambaixadors del MIA, persones ambaixadores, els MIA Ambassadors, que es van postular per dir, doncs mira, jo me creo esto, i què haig de fer? Doncs mira, has d'anar a algun congrés que et convidin o que sigui i explicar el MIA. I després has d'anar al teu equip i explicar el MIA. I després has d'anar al teu equip o quan vas a prendre el cafè amb una altra persona que no és del teu equip, però li has d'explicar el MIA. I bueno, mica en mica s'ha creat aquest mini ecosistema d'ambaixadors i ambaixadores que també és interessant. Fem sessions d'inspiració. Al final també és un espai, el MIA, per pensar, per crear, per inspirar-te. I per això hem de trobar aquests espais. Cada 3 mesos agafem la gent del seu espai de treball, que a vegades costa, és com, hosti tu, però los hacemos disfrutar durant 2 hores. Hem portat de tot, no? Hem portat gent que tocava la guitarra i que t'explicava el per què és innovador això, no sé, la música. Hem generat experiències i això fa que la gent digui, espérate, que me lo pasé bien la última vez, voy a ir. No, això és molt interessant el que comentes, perquè moltes vegades el dia a dia no et permet pensar, no et permet visualitzar, aixecar una mica la mirada i a mitjà o llarg termini de dir cap a on va el vaixell i què és el que volem i què és el que no volem. Això mateix. Doncs moltes gràcies. Si em permets, la Isabel ha dit una cosa superinteressant, que crec que és la clau, que és les persones. Perquè al final aquí estem a l'Smart City, parlem de tecnologia i a vegades ens oblidem de la part humanística de tot el que estem fent, de la part de les persones. I després jo sempre parlo d'un principi de realitat. Estem a l'Smart City parlant de quelcom tan impressionant com és el MIA, perquè al final és una cosa increïble, però després tens ajuntaments a la nostra demarcació que encara funcionen en paper. Que funcionen en paper i tens ajuntaments que per passar aquesta documentació a un PDF els hi és una muntanya. Per tant, tens diferents escales i després tens la ciutadania. Tens ciutadania que es baralla per intentar signar amb un certificat electrònic. Tens ciutadania que es baralla per intentar trobar una informació a una pàgina web. Per tant, a vegades també hem de bascular i mirar aquesta part, per això ho trobo superinteressant, la part que parlava de les persones, de dir que al final el que és més interessant de la tecnologia és trobar aquestes persones concretes, motivades i que són ambaixadors, m'ha encantat la paraula, de la veritable transformació. I em sembla que és una part superinteressant que a vegades obviem perquè els que estem focalitzats en la tecnologia oblidem aquest viatge, aquest gap que tenim moltes vegades. Doncs jo crec que si una cosa ha quedat clara és que hi ha 3 coses que són molt importants: les persones, la tecnologia i els processos. Són les 3 vessants més importants que hi ha en una organització. Doncs no sé si podem fer preguntes del públic, no sé si algú vol fer alguna intervenció, alguna cosa, algun aclariment. No? Bueno, doncs fins aquí la caravana de la innovació de la Diputació de Barcelona. Gràcies per haver assistit. A aquelles persones que ens hagin seguit per al canal de YouTube doncs, també. I ara, si va bé, doncs el diputat farà entrega d'un detall al nostre Ajuntament. Antoni, si vols, el tenim aquí. Estupendo. És un petit detall. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Donar suport, valor a les bones iniciatives. Estupendo. Us recollim tot l'equip del MIA i de l'Ajuntament. Exacte. Gràcies. Gràcies. Pues ja està. Felicitats. Doncs moltes gràcies. Gràcies a tothom. Fins la propera caravana.